El vicepresidente de la Generalitat de Cataluña en funciones y candidato de Esquerra Republicana a la presidencia, Pere Aragonés, ha propuesto este sábado un gobierno en minoría sin Junts, con el compromiso de seguir trabajando para restablecer consensos y acuerdos con los partidos independentistas del Parlament. Anunciem que assumim la responsabilitat d'iniciar la legislatura amb un govern en solitari. Acceptem així la proposta feta per Junts, per part de Junts per Catalunya, de facilitar un govern d'esquerra republicana en minoria. En rueda de premsa telemàtica, aragonesa ha explicado que esta decisión permitirá seguir negociando y evitar la presión de una eventual repetición electoral y ha abogado por incorporar, si así lo quieren, las formaciones que faciliten la investidura. Hem fet tot el possible, amb la màxima predisposició, però ha estat impossible avançar fins a un acord definitiu i que no es pot posar en risc el 52% de vots independentistes obtinguts a les eleccions del 14 de febrer. L'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, des de la càrcel ha atribuït a interessos estratègics esta falta d'acord entre Esquerra Republicana i Junts per a la formació del nou govern. No vivo mal porque creo que ya tendría... que haber gobierno, porque creo que ha habido tiempo suficiente. Aún así, Forcadeil está convencida de que habrá pacto y no se repetirán elecciones y espera que el retraso de las negociaciones sirva para cerrar un buen acuerdo que evite discrepancias entre los socios del gobierno de los últimos años.